Jo ballo a la cuina. Jo ballo a la feina. Jo ballo a la dutxa. Jo ballo a la pèl·lo. per tutti, a partir del 4 d'octubre al Teatre Poliorama. Un espectacle de Sol Picó i Edu Pericas. Un divertimento teatral sobre el món de la dansa per tutti. I quan diem per tutti, és per tutti. Olé! La ballarina i coreògrafa Sol Picó torna al Teatre Polorama amb una funció que apropa a tothom el món de la dansa, la dansa que ella ha portat per tot arreu i que li ha donat aquest currículum tan impressionant. Sol Picó, estem a la Piconera. A la no que Piconera, sí. a la Piconera. La Piconera estem. és el lloc on ella, on tu prepares totes les teves coreografies, les teves noves funcions, no? És un lloc de creació on estem, Absolutament, eh? de quartel general de la companyia, en coworking en altres companyies també i bueno, per fer assajos i produccions, i sobretot és la màquina de, de creativitat. Aquí. Estem ara mateix aquí eh, enmig del, del que serà, el que es veurà al Teatre Poliora, amb aquest Dansa per Tuti. Mm. Sí, no? Sí, sí, Dansa per Tutti és un espectacle eh, codirigit amb Eduard Periques i jo mateixa, i és un espectacle on combina, la idea és combinar el teatre, la paraula, amb la dansa, amb el moviment, i sobretot amb la idea d'apropar la dansa a un públic més familiar, a un públic que habitualment pues, igual no s'acostaria tant al Mercat de les Flors i tal, i també anar inculcant el gossaner de la dansa a la gent més jove. Això és importantíssim, estimar la dansa des de petits, no? acostumar-nos a veure aquest art tan plàstic i tan visual que fas tu, oi? Eh? Pues sí, la veritat és que després el sorprens, perquè a vegades venen nens a veure coses d'adults i, i també els, els, els apassiona, però com no és tan habitual que els pares es portin, aquí anem a fer-ho expressament per portar-los a casa el, la dansa així més, més per un àmbit més familiar. La proposta de dansa per tutti no és ni només dansa ni només teatre, no? És un mix. Absolutament és un mix. Jo crec que estem fent un treball que bueno, estem també experimentant. L'Edu sempre pues, sol fer teatre, jo sol fer dansa. Llavors, és com conjugar les dues coses. Els actors ballarins, que són ballarins i després han fet la seva faceta d'actors també, que ho fan molt bé, per cert. Um, com uh, el fet de moure's i parlar al mateix temps, ha sigut tot un procés d'investigació, de buscar de quina manera entrar en el món del, de la paraula sense desprestigiar el moviment i al revés, no? Com buscar les dues coses. Hi ha moments que només hi ha paraula, hi ha moments que només hi ha dansa, però hi ha una intenció i una voluntat de també poder, poder posar els dos mons al mateix temps. Per tu ha estat tot un repte i imagino que per, per l'Edu Periques que ve del món de teatre, incorporar la dansa també, oi? Sí, està sent una experiència molt molt interessant pels dos, jo penso, i la veritat és que sense conèixer -se pràcticament de res, és una peça que és producció i encàrrec d'Anexa, ens va ajuntar ells i ens van dir, eh, proveu els dos, jo no coneixia coneixia, l'Eduard, i bueno, un, jo crec que és molt fàcil trobar-se i estem allà acabant de d'arreglar-ho i de, i de perfeccionar-ho, però bueno, sí que és un món on s'han trobat els dos de repent com a novetat no? i com a repte absolut. És una funció pensada per tota la família i és una funció pensada per riure, per passar-ho bé, cosa que la dansa de vegades té aquesta etiqueta com, no com de seriosa, de formal, de que vas a veure un bon espectacle, però que no es riu, no? Sí, la veritat és que bueno, sense voler treure-li tota la profunditat que pot tindre tota la història, hi ha una part irònica i humorística, que penso que és, és bonica també per poder-ho apropar en més. És com una mica donar a entendre que la dansa no fa por, que tranquils tots, que no mossega, que tu pots passar molt bé també veient un espectacle de dansa on veus també la força dels ballarins, els cossos meravellosos, com es mouen, com es compenetren, i al mateix temps com parlen. Ho tenim tot. Eh? <laughs> Ho han conjugat tot per explicar la història d'uns nois que volen ballar. Sí o no? Una família, no família. Una família. Una família. que es presenta, guanya unes entrades en un programa i... Llavors eh, es presenten a un càsting i cada un, per la seva banda, en uns tres hijos que ara no puc desvelar, però aniran pues, eh, preparant-se unes coreografies, pactant uns amb altres, per a veure si poden accedir al càsting d'un grup que prepara un videoclip i que, bueno, el curiós és que pare, mare, fill, nena, tots eh, estan... Hi ha un, un personatge molt especial, que és el nostre porter, Um, és el que estan eh, buscant la manera de preparar-se, també com una mica amb la idea de que tothom en algun moment donat pot posar-se a ballar, no cal ser grans professionals, però ballar és una cosa que alimenta l'ànima, que la mou, que és per disfrutar amb el teu cos i per despejar la ment, i passar-ho bé. I llavors és, és també com una, una mica aquest, aquesta idea d'expressar això a la gent. Aquesta S que porta no és de sol, no és de superman, és de supersol. Sí o sigui, no? Molts anys, moltíssimes coreografies, moltes gires internacionals. Això imagino que és per vocació i per, per ganes de dir ho farem i ho aconseguim, no? No pot ho d'una altra manera, perquè passar tant de temps fora de casa i la veritat és que... És, bueno, és una professió que tots ho sabem, no és fàcil, és difícil, tens que estar per molts premis o per moltes coses i tal, tens que estar sempre ahí, no pots eh, despistar-te gaire. I, I la veritat és que, bueno, ja que el té que agradar molt, el té que agradar i que disfrutar i Jo, de moment, també tinc com la necessitat de seguir treballant i aportant la me les meves idees perquè, perquè ho necessito. Necessito comunicar, necessito estar ahí i explicar tot el que sento. Ets un pou de creativitat en aquest sentit. No s'acaba? Bueno, ja ho veurem. Un dia igual és seca, de moment, ahí està. I, va, va. I van sorgir idees I va noves, va sorgir. no? Sí, sí. Aquesta funció marxa de gira, un cop hagi acabat aquí el poliorama. Bueno, la idea és aquesta. Ja ho veurem, perquè també estem vivint uns temps tan difícils que no sabem ara res, la incertidumbre està damunt la taula, però amb les ganes i amb la idea de que, òbviament, eh, tindrà que marxar de gira. Clar que sí, a tothom li encantarà. Les xarxes ens han demostrat durant el passat confinament que volíem, tot i estar a casa, volíem ballar, volíem expressar-nos, no? la dansa, igual que la música, ens ha ajudat moltíssim, no?, en aquests mesos. Sí, en general, jo penso que la gent es dona compte que, òbviament, la cultura és imprescindible, és un, un bé per a la societat, un bé essencial, que l'han declarat últimament, i és bàsic eh, també el, el, estar tranquils a l'hora de moure i a l'hora de ballar i posar-te una música i deixar-te anar i crec que hauríem de fer-ho més a menut. No, no cal confinaments per donar-se compte d'això, sinó que és important que ho fem més a menut. Doncs amb aquest missatge que ens deixa la Sol Picó, ens quedem aquí a la Piconera, al seu local d'assaig, eh, ubicat aquí al centre de Barcelona, que és ja des de fa molts anys, d'on surten totes aquestes noves idees i aquestes noves coreografies que porta pel món amb el segell de Sol Picó, de, de creativitat i de, de novetat, no? i de no acabar-se aquesta manera de presentar la dansa de moltes maneres diferents. Moltíssimes gràcies, gràcies. i felicitats. Dansa per tu i per tots eh, i per tota la família. Gràcies. Gràcies. Jo ballo a la cuina. Jo ballo a la feina. Jo ballo a la dutxa. Jo ballo a la pèl·lula. per tutti, a partir del 4 d'octubre al Teatre Poliorama. Un espectacle de sol picó i edupèriques. Un divertiment teatral sobre el món de la dansa per tutti. I quan diem per tutti, és per tutti. Olé!